Bona tarda, bona nit, bon dia, més bona tarda perquè ara ja tenim sol ja d'estiu, pràcticament. Bueno, avui presentarem, em dic Eusebi, sempre m'ho deixo, Eusebi d'aquí Sallent. Avui presentarem un autor que és del NIC. El NIC és una organització d'escriptors independents de Catalunya, que són novel·listes independents de Catalunya. Hi ha un grup d'escriptors, no autoritats, que es publiquem com puguem nosaltres mateixos. No? Jo i altres som membres d'aquest grup i avui presentarem un d'aquests autors, un d'ells, que és l'Albert Costas. L'Albert Costas té, amb el seu haver, dos novel·les, un recull de contes sobre la novel·la negra i un conte de terror del recull de contes que va fer el NIC, un Sant Jordi terrorífic, l'any passat. Aquí l'Albert Costas té La gran pèrdua. Un, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 contes d'aquest recull de novel·les de terror. Actualment el NIC es troba fent un recull de contes infantils de Nadal. Cadascú explicarà un conte, no? El següent és d'Albert Costas, que és d'ell, és un recull de contes sobre temàtica negra, temàtica d'assassinats, i que els recomano perquè està molt ben escrit i molt ben... Les històries són molt bones. No? Té dues novel·les més, Ploma a la sang i Aquella mirada. Aquestes són novel·les. I la tercera, l'última, publicada al novembre al desembre de fa 2 anys, del 22, i es tracta de Miserere, d'Albert Costas. Una novel·la que m'ha colpit, m'ha agradat molt, la trobo molt original, molt ben escrita, amb una trama molt ben feta i que no et deixa realment indiferent. No? Miserere, que vol dir en l'antic llatí, apiada't de mi. No? Aquí veieu l'índex, i és una història a cavall entre a la Cartoixa d'Escaladell, entre 1348 i a l'any 1982, entre el segle XIV, segle XIV i el segle XX. Les dues dates són 1348, 1982, 1348, i es va fent a cavall es va intercalant aquestes històries. No? És una història, però que els personatges viuen en el lloc en aquests indrets, que el segle XIV com el segle XX. No? I els pobles que entren en aquest relat, en aquesta novel·la, és la Vella de Bas, la Cartoixa d'Escaladell, Montal, i que es va intercalant amb el segle XX i el segle XIV. No? La història que hi ha que té a veure del començament de 1348 a 1982. No? Llavors anem veient com està interrelacionat aquesta història. No? Comença amb el descobriment, al segle anterior, al segle XII, el descobriment del monjo, aquí tenim el monjo Albert Magna, que fa sobre el descobriment que tindrà molt a veure després amb aquest descobriment químic de l'alquímia amb la història que ens vindrà després, que comença un cicle després. No? Aquí està sobre la Cartoixa d'Escaladell. El 1348 no va haver-hi la pandèmia de
la pesta bubònica, i això marca els personatges, no? Marca els personatges, que són els monjos de la Cartoixa, monjos cartutxans de l'Escaladell, i el seu esdevenir en aquella època amb la pesta, i una sèrie d'esdeveniments on comença on hi ha un assassinat, no? I aquest assassinat tindrà que es relaciona després més tard amb el segle XX, no? D'una manera molt, molt intel·ligent i que res a envejar altres novel·les d'assassinats, de novel·la negra, històriques, com és aquesta, no? Vull dir que és una qualitat que realment diria que es troba a faltar en aquests moments. En aquests moments, evidentment, hi ha molts escriptors, hi ha moltes històries, però aquesta és allò que va dir potser el mateix Albert, no? Aquí hi ha aquests escriptors del NIC, autoeditats, bé, i on són els editors, no? Sembla que no hi ha editors per aquests escriptors, no? Al segle XIV són la història dels monjos, hi ha diversos personatges, unes dones que són unes bruixes, després hi ha la gent dels pobles, els pastors que hi ha els personatges, i tots van corrents, van interaccionant amb la història i la història històrica del priorat, amb la relació que té el segle XX entre un jove guàrdia civil i un jove arqueòleg que és el cap de les excavacions que s'estan fent, que s'estan investigant i que s'estan començant a excavar, que es van excavar durant l'actual Cartoixa, no? El 1982, no? I l'esdevenir de tota aquesta interrelació d'aquesta història, no? Molt ben ordida, molt ben teixida, molt ben interaccionada entre ja ho dic, en aquests cicles de diferència. Hi ha escenes històriques, hi ha escenes de quasi autèntic terror, és a dir, que uns dels personatges són dues dones, dues curanderes, dues boges, perquè es fan a dir com dues bruixes, que tot el poble els hi té por. Una noia que logra sobreviure a la pesta i és venerada, i la relació dels cartoixans amb el poble i el context històric del moment, no? Que, clar, l'Església tenia molt poder i clar, havien que realment es fa reflexar realment en la novel·la, no? Per més tard també reflexar-se amb els personatges del segle XX. I un fil que lliga les dues, la història del mateix indret amb les dues èpoques, que són les obsessions. L'autor trata les obsessions d'una manera, fa un estudi de profundització del que és les obsessions i com ens influencien en cada un de nosaltres, de la història, el món personal de cadascú, el món personal dels altres, i com aquestes obsessions poden ser qualsevol, poden realment tindre un paper fundamental i colpir en les persones, no importa el cicle ni el període històric on viuen, no? I com es influencia i com acaba el seu desenvolupament amb aquesta història de ficció, no? Amb aquest rerefons històric real. Com ja dic, la Cartoixa d'Escaladell es podeu veure els pobles en què es desenvolupa l'acció, Vilella Baixa, Vilella Alta, la Conreria, Montal i tot el que era aquest priorat, no? Aquestes serralades, aquests massissos que hi ha allà, no? Que tanquen taló a la història.
La recomano perquè es diu que és un tòpic, però no és un tòpic perquè és realment t'arriba a dintre, no? T'arriba a dintre amb un final que realment t'emociona i t'arriba a lo més profund, no? Vull dir que aquí us recomano, bona història, bona novel·la, un gran autor que espero conèixer personalment dintre de propers mesos. Farem una visita a la cartoixa, que val la pena, val la pena. Així és que, a veure, si us animeu, aquí teniu Miserere, que la podeu trobar a Amazon. Doncs aquest és el vídeo. A la tarda.